A la pagesia la sequera ens afecta en primer lloc perquè els conreus s'han de regar i tot allò que no cau del cel, que és una forma de reg dels conreus, ho hem de donar per altres vies. Normalment extraient aigua de pou i escurant els freàtics. Portem pràcticament 18 mesos en una situació molt al límit pel fet de que no plou, no podem acumular prou reserves i el pou no dona prou aigua. Llavors ens estem trobant que la finca l'estem deixant en guaret forçós per culpa de la falta de disponibilitat d'aigua de manera raonable.